Bé, estem aquí amb un membre de COP57 a la Fira d'Economia Solidària i volíem que ens expliqués una mica l'origen de COP57 i el que, el que és el projecte. Doncs COP57 va néixer de la lluita sindical dels treballadors de l'editorial Bruguera que van decidir eh, una lluita per la defensa de la seva pròpia dignitat i portar-la fins al final de les seves conseqüències Uh, per la qual cosa van aconseguir una lluita legal contra l'editorial i van aconseguir un fons sobre el qual van decidir que uh, crear un fons per socialitzar el finançament a nous projectes que sortissin uh, autònoms i autogestionats de, dels moviments socials. En aquesta conjuntura actual com va com veieu el panorama eh, en el vostre camp d'actuació, en el camp d'actuació de la vostra cooperativa de crèdit? Bé, nosaltres som una cooperativa de serveis financers, eh, per tant, amb la situació i la conjuntura actual financera doncs ens estem trobant que cada cop més hi ha més sensibilització i que les persones estan traient els seus estalvis de, la banca convencional i l'estan portant a el que seria la banca ètica i i a les finances ètiques. Eh, això seria per una banda, després per l'altra banda l'assemblea de COP57 va decidir eh, portar tota la contrària a les dinàmiques de la banca convencional i per tant donar préstec, seguir apostant per crear ocupació i llocs de treball i per eh, finançar aquells projectes que tinguessin un caràcter transformador i uns projectes que tinguessin eh, una voluntat de, de canvi social i si més no de manteniment també de llocs de treball. Una mica aquest és el, el panorama, eh, i una mica el, el teixit productiu que pot haver a, a Catalunya i una mica a l'estat espanyol s'està doncs, trobant amb aquestes dificultats que intentem, si més no, pal·liar des, de, des del COP57. Molt bé, i com a última pregunta, si ens pots fer una petita valoració de, del, de, del que estem vivint aquí a la Fira d'Economia Solidària, aquí a la Fabra i Coats. Bé, jo Penso que tota oportunitat per trobar-se i per sensibilitzar i visibilitzar unes relacions doncs, que estableixen i que són patents sempre és positiu, però evidentment doncs, encara també posen a anar en evidència doncs, que tenim molt camp per córrer, perquè totes aquestes entitats que tenim ens queda, sobretot, doncs, a crear unes relacions de producció, de distribució, de consum, alternatives i fora de l'economia capitalista, on hi hagi només el que és el màxim benefici en menys termini. I per tant, crear i empoderar millor les persones i sobretot doncs, a centrar i posar l'economia al servei de les persones i no al revés. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, us desitgem tota la sort del món a tota la gent de COP57. Moltes gràcies. A tu, Álvaro, i a la Telecomcat.